Ara bé, sembla que per alguns no hi ha crisi econòmica. Miren la bogeria que s'ha format este matí a les portes de la nova botiga oficial d'Apple a València. És la primera tenda oficial d'esta marca a la comunitat i centenars de persones han fet llargues cues per a poder entrar a comprar. Una de les grans marques mundials obri botiga a la comunitat amb una jornada de compres massives. Lorena Coso, en directe des de València, la tenda acaba de tancar en un dia que recordaran. Sí, què tal? Salutacions. Ja no deixen entrar més clients, però continuen dins els afortunats que estaven, anem per tant ja posant el punt i final a este primer dia de vida d'esta botiga a València, com recordem, molt especial perquè és l'única que es troba a tota Espanya fora d'un centre comercial. Està al carrer Colom de València, aprofitant, ens comenten, un edifici molt emblemàtic. Per motius de seguretat, ens comentaven representants de la marca que només podien entrar unes 500 persones per hora, per tant, fent càlculs, des de les 9 del matí fins a les 9 d'esta nit hauran passat per ací unes 6.000 persones, enamorats que han vingut a comprar, però també molts ens comentaven que només per formar part d'este dia històric. Per a d'ells, només els clients han disfrutat, també col·laborant els treballadors, ens han deixat molt bones imatges. Eufòrics han rebut els treballadors als primers clients de la nova botiga Apple. L'expectació era màxima a València, hores abans de la inauguració, crits i càntics que demostren la passió pel gegant de la informàtica. Que nos reciban los empleados con palmas, con gritos. Es una pasada. Me gusta mucho cómo lo han organizado todo, no me esperaba esto para nada. Que te hacen sentir muy especial. Es increíble el ambiente que hay aquí. Javier és el primer de la llarga cua que s'ha format més de 20 hores esperant nit i dia, igual que desenes de compradors. Es grandísimo esto, es una maravilla. Ahora mismo estoy sin palabras. Y hemos estado muchos años esperándola. 500 metres de tenda i unes 100 persones contractades en plena crisi. Una forta aposta de la marca més valorada del món i la segona més valuosa en borsa. Sí, es una religió, es prácticamente una religión. Todo de Apple. Cada client es deixa una mitjana de 150 euros. Hasta el nene. Allá sabe manejar el iPhone y el iPad. Minuts després de la inauguració, els fans ja havien penjat a la xarxa les imatges de l'espectacle. La de València és la primera botiga d'Apple a Espanya, construïda fora d'un centre comercial en un edifici emblemàtic rehabilitat.